Hola, àvia. Bé. No, bueno, sí, a casa, com que tenim espai, sí que podem fer preparació física. Bueno, al moment us podeu fer alguna moviment. Sí. Just l'altre dia parlàvem d'això, de la memòria, de la necessitat de recordar. La llista és llarga. Hipocresia tot arreu, la doble moral burgesa, governant, crisi sanitària, crisi econòmica, crisi medioambiental, crisi d'ansietat, crisi d'estrès, crisi de creativitat, la paraula del segle, la crisi.